Bona tarda. Obrim la sessió del ple extraordinari de data 14 de novembre de 2017 a les 19:02. El primer punt de l'ordre del dia, el primer i únic punt de l'ordre del dia és la moció que presenta un nombrós grups de veïns i veïnes de Sant Cugat Sesgarrigues de condemna de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola, la sistemàtica judicialització de la vida política i de l'empresonament injust de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart i part del legítim govern de la Generalitat de Catalunya. Senyor secretari, si vol procedir. En aquesta ocasió es llegirà el dictamen. Sí? És capaç? Sí? No s'ha sentit. Va. Sí? Ara sí? Bé, seguint indicacions de la corporació, en aquesta ocasió es llegirà el text integrant la funció a les persones que han presentat la moció. En definitiva, la moció representa un nombrós grup de veïns i veïnes de Sant Cugat Sesgarrigues de condemna de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola, la sistemàtica judicialització de la vida política i de l'empresonament injust de Jordi Sánchez, Jordi Cuixart i de part del legítim govern de la Generalitat de Catalunya. La proposta és en data 9 de novembre de 2017 que registra l'entrada 2731, es va presentar l'escrit de sol·licitud de convocatòria de ple extraordinari per part d'un nombrós grup de veïns i veïnes de Sant Cugat Sesgarrigues, 97 veïns i veïnes, reunides i reunits en assemblea el dia 8 de novembre del 2017. L'escrit es transcriu a continuació. Davant els greus esdeveniments ocorreguts al nostre país els darrers dies, que es concreten en la injustícia i antidemocràtica aplicació del govern de Mariano Rajoy i els partits unionistes de l'article 155 de la Constitució espanyola, amb la conseqüent intervenció de les nostres institucions i la progressiva i cada cop més intensa judicialització de la vida política del país, amb detencions i empresonaments arbitraris i injustos de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, i de part del nostre govern legítim, els signants d'aquest escrit, totes veïnes i veïns de Sant Cugat Sesgarrigues, reunits en assemblea de 8 de novembre de 2017, i després de debatre i valorar els fets ocorreguts esmentats, volem manifestar la nostra més clara i ferma condemna al tracte que el nostre poble i els nostres governants legítims estem rebent per part del govern de Madrid i a la contínua i persistent vulneració dels drets fonamentals que com a ciutadans patim, que no suposa una altra cosa que una humiliació sistemàtica cap a les nostres persones que de cap de les maneres podem tolerar. Motius pels que hem pres la decisió de presentar davant l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues el present escrit amb peticions que considerem necessàries siguin ateses de manera urgent per nostre consistori, mitjançant la convocatòria d'un ple extraordinari amb els següents obligats punts d'ordre del dia. Primer, la condemna de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola i el restabliment del respecte als drets fonamentals reconeguts a totes les legislacions d'àmbit internacional, exigint que s'aturi de forma immediata la intervenció que des del govern de Madrid s'està fent sobre les institucions catalanes i sobre el poble de Catalunya. Segon, condemnar la sistemàtica judicialització de la vida política que s'està fent des del govern de Madrid, exigint una solució política immediata per la situació que s'està vivint a Catalunya. Tercer, condemnar l'empresonament injust de Jordi Sánchez, Jordi Cuixart i de part del legítim govern de la Generalitat de Catalunya, exigint la seva immediata posta en llibertat i arxiu dels procediments judicials oberts contra tots ells. Quart, mentre no es faci efectiva la llibertat de totes les persones empresonades referides al punt anterior, que a la façana principal de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues pengi una pancarta
que haurà d'adquirir o confeccionar el seu càrrec a l'Ajuntament amb la llegenda "Llibertat presos polítics", de dimensions aproximades 3 metres de llargada per 1 metre d'alçada. En virtut del contingut del present, interessem de l'Ajuntament que l'admeti i procedeixi de forma urgent i sense demora el compliment de les peticions que s'hi contenen, que han estat acordades per l'Assemblea de Veïns del Poble. Llavors, per tot això es proposa al ple els següents acords. Primer, condemnar l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola i exigir el restabliment del respecte als drets fonamentals reconeguts a totes les legislacions d'àmbit internacional, exigint que s'aturi de forma immediata la intervenció que des del Govern de Madrid s'està fent sobre les institucions catalanes i sobre el poble de Catalunya. Segon, condemnar la sistemàtica judicialització de la vida política que s'està fent des del Govern de Madrid, exigint una solució política immediata per a la situació que s'està vivint a Catalunya. Tercer, condemnar l'empresonament injust de Jordi Sánchez, Jordi Cuixart i de part del legítim Govern de la Generalitat de Catalunya i exigir la seva immediata posta en llibertat i l'arxiu dels procediments judicials oberts contra tots ells. I quart, aprovar que, mentre no es faci efectiva la llibertat de totes les persones empresonades referides al punt anterior, a la façana principal de l'Ajuntament de Sant Cugat de Garrigues pengi una pancarta que haurà d'adquirir o confeccionar el seu càrrec a l'Ajuntament amb la llegenda "Llibertat presos polítics", de dimensions aproximades 3 metres de llargada per 1 metre d'alçada. Gràcies, senyor secretari. Anto, voldríeu fer una aportació al vostre grup municipal? Sí. Endavant, doncs. Bona tarda a tothom. Realment celebrem que avui l'equip de govern portava a ple una moció promoguda pels veïns i veïnes del poble que parla de la injusta i antidemocràtica aplicació de l'article 155 per part del govern de Mariano Rajoy i dels partits unionistes, partits que tots sabem que són Ciudadanos, PSOE i PSC. Per què celebrem que es porti una altra vegada una moció com aquesta al ple? Doncs perquè el ple extraordinari que es va fer urgent el 24 d'octubre, també que es van tractar aquests temes, vosaltres vau votar en contra de la moció que parlava del PP i els partits unionistes. El que s'hi va votar a favor va ser una moció que vosaltres mateixos vau presentar, que parlava només del govern del PP. També celebrem que aquesta moció torni a parlar dels nostres presos polítics, que, per cert, el partit al qual representeu diu que avui no hi ha presos polítics a Catalunya. També celebrem que aquesta moció torni a parlar dels nostres presos... També celebrem que aquesta moció parli del nostre govern legítim, que també el partit al qual representeu avui no els hi considera. Per acabar, esperem que si voteu a favor d'aquesta moció, que realment nosaltres tres desitgem que així ho feu, la pancarta que es demana que es pengi al balcó de l'Ajuntament sobre els presos polítics, no trigueu el temps que s'està tardant a posar la placa al pati d'octubre. Tema que s'aprova en un ple fa 1 mes i 10 dies. I no s'hi val a dir que les coses s'han de fer ben fetes i que per fer-les ben fetes cal temps. Les coses es poden fer ben fetes, però no cal esperar 1 mes i pico per posar una placa. I esperem que no hem d'esperar el mateix temps per posar una pancarta. Gràcies. Bé, en aquesta moció presentada per diferents veïns i veïnes del poble, en el qual ens subscrivim des d'aquest equip de govern, sí, ens parla d'uns greus i d'uns tristos esdeveniments que tensionen tota la societat. Aquí també, tot i que formen part d'un debat de política general, els municipis dintre de la política municipal també ens tensiona, ens afecta i també la vida quotidiana de les persones i de les famílies. Una mostra de tot plegat és la intervenció aquesta, que a nivell polític
i a nivell de partit polític és el que marca, no? Aquí ja no marquen, quan sempre diem, les persones que estan governant en un municipi. Aquí marca la política general dels partits polítics. Per tant, passaríem a desenvolupar el punt 1, en el qual es demana aturar l'aplicació de l'article 155. Sí que aquest Ajuntament, el dia 24 de novembre, vam aprovar una moció ja en aquest sentit, en contra de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola i per evitar la suspensió de l'autonomia de Catalunya. Per tant, això nosaltres ja ho hem aprovat. I es va aprovar amb 4 vots a favor del grup de govern, 2 en contra d'Esquerra Republicana i una abstenció d'Esquerra Republicana. No m'agrada entrar en els debats de partits polítics, però no he sigut jo la que hi he volgut entrar en aquest debat, però les coses i els fets són els que són. Per tant, subscrivim aquest punt de l'ordre del dia ja previ, o sigui, el dia 24 en un ple extraordinari. Pel que fa al punt 2, en el que es parla que els problemes polítics estan afectant i s'han de resoldre, evidentment, políticament i amb un diàleg sincer, el qual també subscrivim. Hi ha molta negociació i parlar i fins a arribar a acords. Per tant, sí, els problemes polítics s'han de resoldre políticament. Pel que fa al punt 3, també dir que fa referència a l'empresonament injust de Jordi Sánchez i Jordi Cuixart, presidents de l'Òmnium Cultural i de l'Assemblea Nacional de Catalunya. També el ple extraordinari urgent del 24 del 10 també es va aprovar una moció que feia referència a exigir la llibertat d'aquests presidents d'aquestes dues entitats, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. Es va aprovar per 4 vots a favor de l'equip de govern i 3 abstencions d'Esquerra Republicana. Aquí també subscriuríem l'acord aquest, ampliant, evidentment, demanant la llibertat del legítim govern de la Generalitat de Catalunya. Dit això, a mi em sembla que podríem quasi ja desenvolupar la moció que ha aprovat el ple, que els veïns i veïnes han aprovat el ple, perquè estaria descrit aquí i ja estava incorporat dintre de l'Ajuntament el que es anava a dir. Per tant, si us sembla bé, passaríem a la votació. Vots favorables? S'aprova per unanimitat la moció presentada. Una qüestió. A veure, la moció aquesta, això no portava incorporat, s'ha transcrit literalment el que havien dit la gent que havien entrat, els veïns i veïnes aquí que van signar aquesta moció, aquesta proposta de moció. I no s'havia incorporat notificar-ho al Parlament de Catalunya i al govern de l'Estat espanyol, conforme s'aprova. Amb la qual jo proposaria si ho incorporaríem aquí dintre, si estéssiu d'acord. Sí? Cal votar això un cop hagin fet la moció abans o s'incorpora i no hi ha problema? Sí, es notificaria al Parlament de Catalunya i al govern de l'Estat espanyol l'aprovació d'aquesta moció. Ho incorporaríem a dintre. Bé, doncs, sense haver-hi res més per dir, aixecaríem la sessió. Moltes gràcies per la